Sí, bon dia a tot el poble de Novelda. Molt agraïda per a l'assistència del senyor alcalde i de tots els consellers que han volgut acompanyar-nos aquí en la presentació d'una magnífica, jo crec, ambulància que han tingut necessàriament, a pesar dels temps que correm, que comprar en Creu Roja, perquè només en teníem una, que havia caducat, i ara el president que vinga darrere, que res, perquè aquesta ja dura 7 anys, i jo ja, nosaltres ja ho fem prou. I, en fi, molt agraït a tots els socis, a tota la gent que col·labora en Creu Roja, perquè gràcies a això, i peseta a peseta, des de fa ja 10 anys, perquè hay que dir-ho tot, els diners que s'han empleat en aquesta ambulància ha sigut de recaudacions de fa almenys 10 anys que estaven ahí, quan ara fa falta. Ens sí. Han tingut que gastar a Xina per benefici de tot el poble i que tots sàpien pues, on van les aportacions de vostès, si alguno. Empresa, que jo no m'atrevisc a anar a ningú puesto perquè sé que la crisi és tremenda, però si algun col·laborador vol contribuir a la subvenció de l'ambulància, vol ajudar-nos, aunque no siguin molts diners, només fent socios, pues ho agrairé molt i a més ho direm i ho publicarem. Moltíssimes gràcies. Bueno, jo crec que dos coses, no? Principalment, la primera, felicitar a la Creu Roja i sobretot agrair, no? Perquè, com molt bé ha dit la presidenta, pues, no és precisament el millor moment per fer una sèrie de despeses, però jo crec que pel poble de Novelda l'assemblea local és molt important, no? I crec que així s'ha demostrat històricament, no? I per tant, pues, la millor notícia que avui li podem donar al poble de Novelda, pues, que conforme ha estat explicant-nos ahir aquesta nova ambulància, pues, és una forma d'optimitzar els recursos, perquè poc o res té a veure amb els que havien abans, no? Avui pues, estan totes molt més modernitzades, s'han ampliat, s'han optimitzat, ahir dintre va absolutament pues, pràcticament tot l'últim que pot portar una ambulància, i jo crec que això és molt important per a l'assemblea, però sobretot perquè ens dona molta més tranquil·litat, no? Els potencials usuaris que pugui tindre l'ambulància. I després, pues, a més d'això, sempre tenim la tranquil·litat de que estem atesos per voluntaris, per professionals i per la presidenta a través de l'assemblea local, bueno, pues, tenim, jo crec que la combinació perfecta, no? El personal i les infraestructures, que en este cas és l'ambulància. I res més, i això, invitar també a la gent que pugui participar en aportacions, perquè al final les coses al poble de Novelda és el que han buscat i el que des de fa molt temps, com ha dit Maria Jesús, els ha aconseguit. Res més, gràcies Maria Jesús. Maria Jesús, quin preu té l'ambulància? Què ha costat? L'ambulància val 59.700 euros, quasi 10 milions de pessetes, i les dues pessetes. I torno a repetir que això segur gràcies als anteriors presidents que van tindre en aquests moments, a lo millor pues, no anava tan mal com ara va la cosa, a mi va tocar la Xina de tot. Pues tenien ahí uns alforros que no volien tocar perquè havia caducat l'ambulància, però anem a veure si fa falta, en fi, és lamentable que siga a Xina, però a Xina segur. I ja no podíem demorar-ho més perquè estava només en una ambulància. I això ja era responsabilitat de tota la Creu Roja i sobretot meva com a presidenta. I havia que fer aquest gasto i s'ha fet. I l'han pagat i punto. I ara ja torno a repetir, no vull més ambulàncies. El que vinga darrere, carrer. Això ja no vull més. Bueno.